La sala superior d'exposicions del Museu Cerdà de Puigcerdà s'ha convertit aquest mes de juny en una petita representació del Parc Natural de Yellowstone. El motiu és que aquests dies s'hi exposa una mostra del fotògraf puigcerdanenc Emil Jiménez sobre el viatge que va fer a aquest parc natural l'any 2011. Jiménez ha fet una tria d'aquelles instantànies més representatives del viatge i les ha exposat en una sala completament ambientada que s'ha donat a conèixer aquest dimecres al vespre. Moltes de les fotografies no s'han pogut encabir a l'exposició, de manera que abans se n'ha donat a conèixer unes quantes més amb un muntatge audiovisual. És resultat d'una tria de 17.000, que van acabar sent 1.300, que van acabar amb una selecció de 320, que part d'elles les veurem ara perquè no les pogut encabir a dintre l'exposició pròpiament dita, i que han acabat resumides a 64, que sí que el públic les podrà veure in situ. Està col·locat per zones temàtiques, vull dir, hi ha la zona de calderes, hi ha la zona de géisers, hi ha la zona de fumaroles, hi ha la zona de terra basàltica, hi ha la zona del legendari oeste de Buffalo Bill. L'exposició és fruit d'aquesta expedició fotogràfica que Jiménez va fer la tardor del 2011 de la mà del reconegut fotògraf Joan Roca. La mostra es podrà veure fins al 30 de juny.